primera parada, Barberà del Vallès. Explicaven la situació amb detalls, amb números, sobre el que passa amb els bancs, el que passa amb les empreses farmacèutiques o amb la indústria armamentística o amb els polítics i el sistema que hi ha. I moltes vegades, al final d'aquestes xerrades, la gent deia, vale, o sigui, ja ho entenem, que això és una estafa, però què fem? Hi ha d'haver coses que han d'estar ben clares, que no és una cosa de tothom. És una majoria molt gran a la que li interessa això, però potser no de tothom. I això ho hem de tenir clar, que els privilegis no els podem eliminar comptant amb els privilegiats. Dels partits que poden, per unes persones o per unes altres, representar aquest espai, però que eren conscients que per moltes persones cap d'aquests partits els representa. I que, per tant, doncs, aquests partits són una part de la solució, segurament, o més que els partits, les persones que hi ha, però no són en si mateixos la solució, perquè si no ja l'hauríem tingut. De cara a les properes eleccions, pugui haver una candidatura que defensi la idea que un cop hagi passat les eleccions, es dissolgui el Parlament i s'obri una assemblea constituent, com últimament s'ha fet en alguns països d'Amèrica, i que ni més ni menys es tracta de que entre la majoria decidim unes noves regles de joc, perquè les que tenim està vist que no és que no funcionin, és que funcionen molt bé per als interessos d'uns quants.